Benvinguts i benvingudes. Volem continuar coneixent l'actualitat municipal arreu del nostre territori, arreu del Camp de Tarragona. Avui ens endinsem també al Baix Camp per parlar del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. I per parlar-ne de totes les qüestions que envolten el municipi, tenim amb nosaltres l'alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, l'Alfons García. Alcalde, molt bon dia i benvingut. Molt bon dia, moltes gràcies. Escolti, com valora aquesta trajectòria, aquest mandat que finalitza aquest 2023, sobretot fer-ne un recorregut i una valoració general? Bé, la valoració és positiva, tenint en compte bàsicament doncs, que hem hagut d'atendre doncs, a necessitats imprevistes i d'una magnitud doncs, insospitada. I la veritat és que, malgrat això, doncs, ara doncs, que podem, hem anat pogut reprenent diguem-ne, tota l'actuació habitual, diguem-ho així, doncs estem més força que mai i, per tant, convençuts de que esperem donar satisfacció als veïns que finalment és per qui treballem. Sobretot marcat per la pandèmia tots aquests anys, com s'ha pogut refer el municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant? Bé, sobretot el nostre primer objectiu en la pandèmia va ser que ningú es quedés fora. Ningú es quedés fora vol dir que tothom pogués ser atès des dels serveis més bàsics, des de la gent gran que es pugui tindre assistència telefònica doncs, per temes emocionals, que es poguéssim anar a recollir la brossa, que poguéssim tindre tots aquests serveis bàsics essencials, els puguin continuar gaudint i, per tant, diguem que mitigar una mica l'efecte de la pandèmia. I després, del punt de vista socioeconòmic, tractar sobretot que el món dels treballadors, dels autònoms, dels petites empreses, de les microempreses, d'alguna forma tinguessin també col·laboració econòmica per fer front doncs, a doncs, una mica al delta baix que va representar doncs, aquest procés. I, doncs, i ara entenem doncs, que aquestes mesures van ser molt oportunes, van ser immediates i, per tant, vam poder aportar aquests recursos a la societat i això doncs, ho valorem molt positivament. Si hagués de marcar en vermell alguna de les fites que s'ha assolit a Vandellòs i l'Hospital de l'Infant durant tots aquests 4 anys gairebé que porta, quin seria el que marcaria? Jo crec que l'èmfasi que hem posat nosaltres durant aquest mandat fonamentalment ha estat el tema de la transició energètica al municipi. Jo crec que si se'ns coneix alguna cosa doncs, a Vandellòs i l'Hospitalet doncs, fonamentalment doncs, és per raons històriques doncs, pel tema energètic. Doncs, nosaltres en guany fa 50 anys que tenim una central nuclear doncs, al nostre territori, al nostre municipi, i per tant d'alguna forma això ens ha marcat per a lo bo i per a lo tan bo, no? D'alguna forma jo moltes vegades comento que ens ha portat molts aspectes del punt de vista laboral, socioeconòmic i tot plegat, però també és veritat que a nivell territorial ens ha estigmatitzat una mica, no? Tothom quan deies que venies davant de l'hospital fer una mica un pas així una mica cap enrere i no fos cas que em contagi, no? Però sí que és veritat que d'alguna forma doncs, nosaltres estem convençuts de que fonamentalment li hem de donar la volta al mitjó, i donar la volta al mitjó doncs, vol dir que a més de fer que més o menys fem totes les persones, les administracions, les empreses que és de treballar en l'eficiència energètica, doncs han fet unes passes doncs, significatives per tractar de fer aquesta transició, no? Doncs d'alguna forma estem convençuts que si volem tractar d'aspirar a ser un municipi referent en aquest canvi de transició energètica. Hem posat doncs, als nuclis d'interior doncs, dues plantes, dues microxarxes de biomassa, hem posat doncs, a la zona de la platja, a la zona de l'Hospitalet, hem posat també doncs, unes plaques fotovoltaiques que abasteixen a tots els municipis municipals. Estem treballant ara, ja estem a punt, ja hem licitat i adjudicat i per tant estem construint doncs, una primera comunitat energètica doncs, per a les empreses del polígon i tenim altres projectes d'identitat que en tot cas ja ho farem per al pròxim mandat si la gent ens vota. Però l'objectiu sobretot, insisteixo, és transformar energèticament el municipi i a veure doncs, que les bondats diguem, de les renovables a casa nostra. Parlem, evidentment, d'aquesta central nuclear de Vandellòs en el que s'ha parlat, no?, que es pugui aprofitar aquest espai per la, també la investigació de prontoteràpia, un centre enorme que es vol fer i en el que, vaja, que tindria moltes avantatges si s'arriba bueno, a assolir. Justament una de les coses que va portar una de les lliçons apreses d'alguna forma de Vandellòs 1, doncs va haver l'incident l'any 89, justament ahir celebràvem una mica el 33è aniversari amb els treballadors, doncs bàsicament és intentar reaprofitar aquests espais. Bàsicament, doncs, això sorgeix d'un projecte acadèmic, per dir una paraula correcta, i aleshores el que es tracta fonamentalment és d'evitar doncs, el desmantellament total d'aquest emplaçament. Fonamentalment, doncs, a Vandellòs 1 doncs, es va preveure en el seu dia el desmantellament en tres nivells, en tres fases. Una primera que va completar-se el 2003, en què una part dels residus d'alta tensió, doncs, d'alta activitat, van anar a França, els de baixa i molt baixa van anar a Hornachuelos, a Còrdoba, i la resta es van quedar al territori. Doncs, per aquest període de 25 anys, que en principi clourien el 28, doncs, han de ser perdent activitat.
no? Aquesta reactivitat no es perd de forma lineal, sinó de forma exponencial, i enteníem que d'alguna forma doncs, es tractaria d'intentar evitar el desmantellament de tota la central. Per tant, això és un estalvi econòmic, però també és un estalvi econòmic doncs, la possibilitat de concentrar o de fer un centre de recerca més enllà de la qüestió sanitària, doncs, fer, i això d'alguna doncs, forma la protonteràpia, que és una tecnologia que pel tractament dels càncers s'està doncs, imposant a Europa i per tant arribarà també en aquests propers anys a Espanya, tot i que en aquest moment i en funció de dues petites unitats de caràcter privat a Madrid, doncs entendré doncs, que poguéssim tindre un servei tan potent com aquest doncs, a casa nostra, doncs, que això doncs, seria un espai per concentrar el talent, la recerca, de la innovació, doncs, seria, doncs, en fi, seria una fita per al nostre territori. I tant, aquesta fita, que si ho expliquem bé, podria atendre fins a 1.500 malalts de càncer, això també seria un d'aquests centres, no? Un centre d'instal·lació molt gran al nostre territori, al Camp de Tarragona, que suposaria, no? Perquè seria aquí a Tarragona i seria... Bueno, és transformar una mica el que dèiem al sector nuclear, que sempre està vist com, com un espai de producció energètica pur i dur, doncs com un espai de sanitat nuclear, no? I l'espai nuclear, doncs, perquè la gent ens entengui d'una forma ràpida i fàcil, doncs avui la tecnologia convencional que s'utilitza pel tractament dels càncers bàsicament són els fotons, que són uns feixos de llums que travessen els òrgans i ho cremen tot al voltant de l'òrgan afectat. Doncs aquesta tecnologia doncs, el que permet és focalitzar molt més doncs, aquesta incidència i per tant diguem-ne no generar altres malalties associades i sobretot guarir molt millor aquestes coses. Això evidentment doncs, també és més convenient per a un tipus de càncer molt tipificats, molt concentrats. Normalment primer es recomanava per al públic infantil perquè són els que estan en període de creixement, però per a qualsevol tipus de càncer es pot prendre i evidentment si es fa d'una forma en aquests nivells que comentàvem que han fet aquest estudi econòmic financer que hem fet nosaltres, d'alguna forma permetria portar el preu del que avui val un càncer convencional, que estaria entre els 4 i 10.000 euros, doncs aquest altre que doncs, podríeu fer el mateix preu pràcticament del càncer convencional. Per tant, seria un salt qualitatiu molt important per a la salut de les nostres comarques. Seria molt important. I en el fet d'aquest centre que es vol implantar, quins serien més o menys els terminis que s'han marcat? Bueno, nosaltres el que estem ara és... nosaltres hem intentat promocionar el projecte doncs, allà on hem pogut, bàsicament tant el titular de l'espai com el llogater, que és Enresa, que és l'empresa que fa el desmantellament, i sobretot el que estem intentant és pressionar doncs, al govern de l'Estat, al seu Ministeri de Transició Ecològica, que és d'alguna forma de qui depèn Enresa, que és l'empresa que està en aquest moment, diguem-ne, està ocupant aquest espai. No? Bàsicament el que intentem és que es contemplen que en paral·lel, o si més no accelerar el procés de treure els residus de la nuclear, per tant, tirar endavant aquest projecte. També estem, evidentment, intentant cercar les complicitats doncs, de l'administració i de les formacions polítiques de Catalunya i de l'Estat. Canviant ja de qüestió, parlem també de turisme, també dels temes més importants i sobretot també a banda de l'Hospitalet de l'Infant. Com s'ha refet al municipi un dels seus motors econòmics, sobretot aquests estius, no? Marcats per la pandèmia, aquesta reactivació econòmica d'aquests darrers anys? Bé, jo crec que el turisme ha estat un sector doncs, que per nosaltres s'està esdevenint estructurant i sobretot el que nosaltres treballem és per la capacitat d'intentar desconcentrar la temporada. Afortunadament nosaltres comptem amb un turisme no massificat i per tant d'una qualitat doncs, tenint en compte que pràcticament la meitat dels cens d'habitatges del nostre municipi són segones residències, per tant diguem-ne, el públic ja el tenim, sinó que el que intentem és atraure'l, conservar-lo i mantenir-lo durant més temps, bàsicament basat en la prestació d'uns serveis i un servei de qualitat i gaudint d'uns recursos que puguem complementar doncs, la tasca habitual de sol i platja, de la forma del punt de vista de potenciar els recursos naturals, els recursos històrics o patrimonials, etcètera, que d'alguna forma doncs, pogués gaudir d'aquestes experiències que tothom cerquem avui dia quan anem de viatge a una altra ciutat, a un altre territori, doncs poguéssim oferir-lo doncs, in situ i per tant d'alguna forma doncs, ampliar aquesta temporada, que és el que dona més recursos també al territori. I sobretot també el sector de la restauració és molt important i s'han fet moltes iniciatives en aquest sentit en aquests darrers anys, en moltes de les iniciatives, no? Bàsicament entenem que una de les pautes d'aquest turisme també és el plat a taula, no? I en aquest sentit doncs, jo crec que des de l'Associació de Comerciants i l'Associació de Restauradors especialment, doncs, que també s'ha constituït i s'ha consolidat a nivell municipal, doncs el que hem fet és treballar doncs, sobretot la qualitat del producte. Es tracta només de buscar productes de proximitat, que també, sinó fonamentalment diguem-ne, de donar aquest valor afegit doncs, amb aquest tractament d'aquests plats i d'alguna forma doncs, que la gent no tingui necessitat de marxar doncs, a gaudir de la gastronomia a uns altres municipis propers, sinó que en definitiva doncs, anar-se reforçant, anar-se creant, anar-se consolidant, doncs, això fa que també doncs, la gent vegi com
un atractiu doncs poder vindre a menjar a casa nostra. Si parlem de turisme, també és inevitablement parlar de festes i també de les que es celebren a Vandellòs Hospital de l'Infant. En aquest sentit, doncs, una que ja és gairebé a l'abast és la desena edició de la GLA Festival, amb artistes com Xavi Sarrià, Auxili i Smoking Souls. Vaja, ampliar aquesta oferta durant tot l'any, no? El que dèiem, que ara s'ha d'ampliar el turisme i les festes també durant sí, tot l'any. Sí, evidentment, doncs, has d'intentar portar també moltes vegades referents cap a casa nostra, perquè moltes vegades en general, sobretot la zona vostra de Tarragona o inclús de Reus, doncs baixar cap al sud sempre costa, eh? Doncs és més fàcil anar cap al nord, i aleshores doncs, has d'intentar tirar endavant algun d'aquests esdeveniments per facilitar doncs, que la coneixença i que la gent jove especialment doncs, es vingui a veure a la casa nostra. El mes de novembre és un clàssic, efectivament, doncs, aquest concert que fan els joves de Vandellòs a la GLA, que d'alguna forma doncs, també porta sempre un cartell molt potent, que es diu ara, no? Hi ha molta capacitat d'atracció, i d'alguna forma doncs, també hi ha altres atractius, també ara de cara a Nadal, doncs, també d'aquí hi ha 20 dies doncs, es portarà a terme el pessebre als estels doncs, a la Masia de Castelló, vull dir que per tant hi ha una sèrie d'iniciatives que el que volen és, diguem-ne, és convertir, doncs, que la gent ens conegui, que la gent vegi el valor d'aquest patrimoni, perquè a més, si hi ha alguna cosa que caracteritza la gent del municipi, tant de Vandellòs com d'Escolita i de la resta de nuclis, és la seva capacitat de col·laborar i de fer poble i de fer pinya i sobretot de transmetre doncs, la cultura patrimonial a la gent que ens visita. Ara també és moment també de parlar una mica de neteja, perquè a Vandellòs Hospital de l'Infant s'implantarà el sistema porta a porta, molt important, en el que ja, si no m'equivoco, també Mas Boquera i Marc Riudoms ja s'està implementant. Com serà una mica el funcionament i en quines zones s'implantarà? Bàsicament, doncs, el sistema del porta a porta, nosaltres el veníem fent amb recursos propis a petits nuclis per veure també la bondat del procediment, perquè en definitiva doncs, sempre que hi ha un canvi doncs, això pot significar una mica de qüestionament, però és veritat doncs, que allí la població està consolidada, diguem-ne, no hi ha gaires blocs, per tant les cases diguem-ne, són més entre mitgeres, etc, i més veïnat, més constant, i gent gran que també més té unes pràctiques més continuades, doncs és més fàcil. Nosaltres venim aplicant des de fa 4 anys a Marrodoms i des de fa 2 a Mas Boquera, també ho fem a l'estiu amb els grans proveïdors, amb els càmpings, els hotels, els restaurants, perquè d'alguna forma també tenen com de col·laborar i ajudar-los. I ara, doncs, amb l'empresa del Consell Comarcal, amb Secomsa, que és qui ho porta a terme a la resta de municipis de la comarca, doncs ho farem, diguem-ne, a tot el que seria la part, diguem, una mica des d'urbanitzacions i de l'interior, perquè, evidentment, el servei doncs, només pot abastir diàriament fins a 1.600 serveis diaris, per tant, donarem servei a 1.600 usuaris, 1.600 famílies, que d'alguna forma són les zones que us deia, que són urbanitzacions, que són aquests nuclis de l'interior, el propi Vandellòs, que d'alguna forma doncs, el que faran són aquesta població que és més estable, més consolidada, més permanent, i per tant doncs, esperem i desitgem doncs, que l'èxit, com a la resta de municipis, això sigui un èxit, no el servei, perquè en definitiva doncs, el que sí hem vist també en la pandèmia, això ha succeït, doncs, que s'havia estancat el percentatge de la recollida selectiva, i tots sabem que no només, el car no és tant la recollida, sinó com el tractament d'aquests residus, no? I pràcticament doncs, han de complir, no només perquè hi ha un requeriment d'Europa, sinó perquè jo crec que d'alguna forma doncs, hem de treballar realment entre tots per preservar el territori, no? I una forma de preservar-ho és reciclar i reciclar bé. I amb aquest sistema el veïnat de Vandellòs Hospital de l'Infant podrà també tenir aquest servei, i això millorarà molt el que és la neteja en un sistema tan propi del Baix Camp com el del Porta a Porta. Així ho esperem, eh? Jo crec que en definitiva doncs, nosaltres ho implementem ara d'aquí un parell de setmanes, i esperem que, evidentment, jo crec que la gent veurà, com deia al principi, les bondats d'aquesta nova pràctica. Doncs finalment, alcalde, per anar a concluir l'entrevista, quins són els reptes de futur prioritàriament ara que clou aquest 2022 i ara que entrem aquest any 2023? Bé, nosaltres a nivell municipal doncs, ara estem concentrats en una gran actuació que entenem que és una mancança que té el nostre municipi, que és la residència per a la gent gran que estem construint a l'Hospital Infant. Ho fem amb recursos propis i per tant d'alguna doncs, forma doncs, entenem doncs, que la gent del nostre municipi, que la majoria, sobretot la gent d'Hospitalet, doncs, tots són nouvinguts, fa 30, 40, 50 anys, però d'alguna forma també ens falta molt aquesta estructura familiar o aquest entorn familiar que no tenim consolidat, puguem tindre un servei, diguem-ne, de facilitat de poder tindre un espai amb serveis i després, evidentment, un moment que la salut no t'ho permeti, doncs pugues tindre un lloc d'acollida. Nosaltres estem concentrats en donar aquests serveis i després també, evidentment, doncs, en tot el que significaria la millora i la transformació de l'entorn urbà, que d'alguna forma el que tractem sobretot és que la gent se senti còmoda i que l'urbanisme sigui també un espai social i de comunicació, i aleshores ho hem de fer
ser d'una forma amable, agradable, respectant l'entorn, i això sigui, diguem-ne, creant aquests espais de convivència, perquè si alguna cosa ens ha mostrat també la Covid és que fonamentalment la gent necessita més interlocutar amb els veïns, doncs conviure amb els veïns i fer-nos els uns partícips dels altres de les nostres realitats de cada dia, que al final això és el que ens dona la qualitat de vida que tots exigim que tinguin a Vandellòs i l'Hospitalet. Alfons García, alcalde de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i que vagi bé tot aquest final d'any i aquest inici del 2023. Moltes gràcies a vosaltres.